Hola, amants del joc! Avui descobrirem algunes curiositats del joc de taula Backgammon. Comencem! La primera representació del joc la trobem als antics murals de Pompeia. Emperadors com Claudi o Neró no només governaven, sinó que també tiraven els daus d'aquest joc. Pel que fa a normes escrites, fins i tot reis del segle XIII com Alfons X tenien el seu manual de joc, el llibre dels jocs. La paraula Backgammon va aparèixer impresa per primer cop el 1645 i no és el nom d'un superheroi, sinó la combinació de back, darrere, i gammon, joc en anglès mitjà. Et sonen el caixó o el jaquet? Són la versió catalana del joc que encara es juga als casinos de Menorca. Si vols guanyar unes vacances, potser el caixó és el teu passaport. Això és tot. Així que agafeu els daus i desafieu-vos en aquest joc mil·lenari. Qui sap, potser us convertireu en els nous emperadors del Backgammon. Tot joc, juguem en català.